Bon dia, som a Marroc, Hotel Chaluka, hem volat fins a Ouarzazate i direu, què fas aquí? Doncs ja us ho imagineu, Si llegiu la samarreta, som a la Titan Desert 2026. Moltes ganes de començar aquesta aventura amb KX7 i ara us explicaré com ha anat el dia, què farem aquests dies abans de començar, perquè queden un parell de dies, i què fem abans de començar una Titan. Us ho ensenyarem tot des de dins, així que serà molt interessant, moltes ganes de començar. Comencem entrant a l'hotel Chaluka. Tenim el campament aquí al costat, després ho veurem. Som-hi! Som dins l'hotel. Mireu quin percal de maletes tenim. Quina passada d'hotel, tu! Hòstia! Caixa buida i la bici aquí. Bici muntada. Vale, resum ràpid, Titan Desert 2026. Uns 600 quilòmetres en 6 dies. La quarta etapa és etapa marató, que s'ha d'anar amb la bossa i sac de dormir i el dia següent sortir, sense ajuda externa. Les dues primeres etapes són bastanta més muntanya i després ja és més rodador, però han fet alguns canvis i en general serà bastanta muntanya i desnivell. Diuen que aquest any està tot més moll perquè ha plogut, però la veritat és que ara no s'està malament de temperatura. I què més? Coses importants. Avui és dijous, dia de Sant Jordi, bona diada a tothom i doncs res. Benvinguts al Marroc, tu! Aquí tenim l'hotel i el campament del primer dia l'estan muntant. Mireu, perquè us feu una idea, jo sempre he volgut saber més coses de la Titan i ningú gravava aquestes coses, així que aquí ho veieu. Muntant campaments, les jaimes. L'hotel el tenim just aquí a la dreta i ara anàvem a sortir, però he rebentat l'obús de la vàlvula i no hi ha cap mecànic. Està per aquí Luis Ángel Maté i a veure si podem sortir una estona. Al final res de bici i a menjar una mica. Mireu la taula dels postres, Mireu la piscina, Aquest hotel és increïble, té pistes de tenis també i sauna, diria. I ara ja sí, rodant una mica. Demà també sortirem, suposo. I molt bé, tu. Estem aquí amb el Sergio. Molt gran. Orbea, a la fi del món. Fa un ventet que és bo, perquè no fa calor sufocant de moment. Però bueno, són les 3 de la tarda. Això és Dadas o Dadis, no sé com es pronuncia. Poble típic del Marroc. Tota la piscina per mi. Hem fet una horeta molt suau i ara a recuperar. Demà també tenim tot el dia per aquí. I doncs res, estic rebentat.
Bon dia, segon dia, avui és divendres 24 d'abril. Encara no comencem i avui passarem el dia per aquí, us ensenyaré què fem. Hem de fer algunes entrevistes a gent molt top, Luis Ángel Maté, també entrevistarem a Pili Fernández i ara som per aquí buscant el mecànic perquè se m'ha tret l'obús de la vàlvula i a veure si ho podem solucionar. Mireu, aquí tenim el campament on passarem la nit següent abans de començar la primera etapa i això és l'hotel on som ara. Mireu aquí, camps de futbol amb gespa artificial, n'hi ha uns quants, Obús reparat. Mili Verdó, moltes gràcies. Allò d'allà és l'Atlas i està nevat, el Tubkal, muntanya més alta del nord d'Àfrica, a la serralada de l'Atlas. Ara sí, 11 del matí, anem a fer una mica de reconeixement de l'etapa. Aquí deia que la Titan era tot pista, Estem fent primera etapa una mica, reconeixement. Buah, està ple d'ampolla. Reconeixement de la segona etapa també. Aquí al mig ja està ple de pistes. És flipant, tu. Bueno, 7 de la tarda, actualització ràpida de com ha anat el dia. Hem fet la sortida en bici, 2 hores, uns 40 quilòmetres reconeixent la primera i segona etapa. I després hem vingut aquí a l'hotel, relax, he comprat aigua, crema solar i coses. I ara anem cap a sopar. Dia bo, relax, obús de la meva bici reparat i demà comença a venir molta més gent. Haurem de fer el check-in i agafar totes les coses de la cursa i ja ens instal·larem al campament. El bufet de l'hotel és espectacular. Hi ha de tot, tu. Vinga! Bon dia, dissabte, dia abans de la Titan. Avui sortirem una horeta tranquils, uns quants més, i ara està arribant tota la gent que ve amb els vols de l'organització i després agafarem dorsal, totes les coses que ens donen, farem les comprovacions de la motxilla, que ens donin el xip, localitzador i tot, i doncs res, veurem com va això. Hem fet una baixada, estem aquí al mig del desert, ja reconeixent etapes i gaudint una mica. Quina passada! Una horeta, 15 minuts, algunes apretades, però les carreteres aquí sembla que no, però estan molt guapes, I també pistes, hem fet una baixada així llarga i ara en teoria ja es pot fer el check-in, anem a mirar. Localitzadors, sí, Déu-n'hi-do, tu. Aquí tenim els xips, els localitzadors, que te'ls posen aquí darrere per estar localitzat tota l'estona i per si passa alguna cosa. Ens hem fet aquí unes fotos ràpides que queden molt, molt guapes. A veure si la puc trobar. I tenim el dorsal que va a la bici. Som-hi! Això ja comença. Poques hores queden. I mireu això, som a les jaimes, tenim jaimes numerades, cada 3 participants es fan grupets i anem a veure la nostra. Número 137, diria que és aquesta. Allà està la Pili. Uau, mira, ui, és gran,
137, mireu. Companys de Jaime encara no els he vist, però és en Pol, de l'equip de córrer també, i en Lluc Cruselles, millor xocolater del món. Això serà divertit, Quina passada! Estic flipant. Estic com un nen petit ara mateix. Doncs ja ens hem trobat amb en Lluc i el Pol, companys d'equip, també el Marc estarà per aquí. I ara acabem de fer la firma amb el Luis Ángel Maté, que hem fet alguns vídeos per CAC7. Podeu seguir tot el que anem penjant a la compte oficial d'Instagram. I doncs res, ara descansar, i això ja comença a estar ple. Un pasito para allá. Ahí está en el centro, clavado. ¿Vale? Aguanta ahí un segundito. 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Perfecto. Sí, ahora espera. Ven. Ahora ya entonces. Sessió de fotos. Marta Bacardí, fotògrafa. ¿Qué tal? El casco está bien. I mireu, aquí en el campament tenim una secció amb lavabo i per netejar la roba, sabó, CAC7 i estenedor. Hosti, mira. Que bo, tu. I aquí dins? Què hi ha aquí dins? Un vestuari. Lo que te vas a encontrar. Ha habido pequeños cambios en la etapa de mañana que creo que nos favorecen, pero como tampoco sabemos lo que nos vamos a encontrar, pues con incertidumbre y ganas de que empiece. Súper. Como los pollitos. Hem sopat i liada guapa amb les maletes dels corredors que hem vingut avui, però arribaran després més tard. Què, Pol? Com ho veus, això? No podem preparar res, encara no ha arribat absolutament res, però bueno, demà a tope igual. I tant, demà ens llevem aviat, preparem tot i comença la primera etapa. Buah!